Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Sí, estem puntuals a la cita que tenim cada dia ací en Telesafor, la televisió de la comarca, la seva televisió, el test de magazín. Encara queden uns 12 dies per a que finalitzi oficialment l'estiu, però podríem dir que les platges continuen obertes, per dir-ho d'alguna manera. Per exemple, la platja nord de Gandia, Creu Roja, Gandia, continua treballant amb el seu servei de socorrisme i atenció fins al mes d'octubre. Així és que nosaltres ens hem interessat per veure com ha anat este estiu, la temporada forta de l'estiu, pel que fa als professionals i voluntaris de la Creu Roja de l'entitat de Gandia. Hem quedat amb el seu president, Toni Martí, per a que es faci un balanç de com ha transcorregut estos mesos forts d'estiu. Però abans volem mostrar-los un dels molts vídeos que ha llançat la Generalitat Valenciana en este context de volta a les aules, de la tornada al cole, en el context de la crisi sanitària per la pandèmia de la Covid-19. Aula segura. Aquest nou curs segur que tenen moltes ganes de veure de nou amics i amigues. I ell i ella segur que senten l'agraïment de tots i totes pel seu gran esforç. Totes les famílies troben a faltar escoltar com ha anat el dia a l'escola, això segur. Com també segur que tindràs moltes preguntes relacionades amb la tornada a les aules, hem creat la web aulasegura.es perquè puguis informar-te de les mesures de seguretat i higiene. Perquè aquest curs, amb tota seguretat, tornem amb ganes. Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Ahí estava, important. Anirem veient més vídeos de diferents campanyes que desenvolupa la Generalitat Valenciana per la nostra seguretat. Missatges directes. Ara sí, és el moment de posar-nos la mascareta perquè eixim al carrer, perquè hem quedat amb Toni Martí, president de Creu Roja Gandia. Ja veuen, estic així molt ben acompanyat. Deia que és el moment de parlar de seguretat en les platges, en concret en la platja de Gandia, encara que Creu Roja Gandia també treballa en salvament, socorrisme, en platges de més al sud de la comarca. Toni Martí, com a president de Creu Roja Gandia, moltes gràcies, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, dèiem, com a president, ja fa vora 6 anys, no?, ocupant el càrrec de presidència. Sí, aproximadament, jo porto una legislatura i està i pari el que va d'esta legislatura de Creu Roja. Anem a parlar d'aquest estiu. Ja n'hi ha dades oficials, sempre es fa una estadística per veure un poc com ha transcorregut l'atenció de salvament, socorrisme en la platja de Gandia. Abans d'entrar al detall, podríem dir que, clar, context de la Covid-19. S'ha notat aquest canvi de context de treball en la platja de Gandia per als professionals i voluntaris de Creu Roja? Sí, s'ha notat, evidentment, s'ha notat moltíssim. El personal s'ha tingut que preparar per tot, per treballar en aquesta situació. S'ha tingut que tindre una formació específica que li han donat des de Creu Roja de com tenien que fer, les coses i com tenien que atendre a les persones, el qual ens ha fet baixar un poc el nombre d'atencions també. Però sobretot el que es tractava era seguretat, però ja no només per als banyistes, els turistes, sinó també la seguretat per als professionals i voluntaris, que això també era molt, molt important. Sí, per supost, la implantació d'enguany ha sigut la seguretat per al propi personal. La seguretat pels banyistes és la seguretat que ja sabem, la tenim de tots els anys i sabem la manera de funcionar. La cosa era com preparar el nostre personal per a que també el nostre personal també poguera, també ha estat informant a la gent i poguera informar a la gent de com tenia que comportar-se davant d'aquesta situació. En general, la gent s'ha comportat?
General. Sí, sí, en general jo crec que sí. Jo crec que anem a posar-li un 10 ben gran a la platja de Gandia. Jo crec que s'han comportat en tots els estaments, des de la policia local, que està molt atenta de que es complinen les mesures, les distàncies entre l'aigua i les primeres sombrilles, i de que la gent mos respetara, o en cas de que algú no volguera saltar-se alguna norma, estaven ells allí per posar-lo al puesto, els informadors que ha tingut des de l'Ajuntament, i el personal. Jo crec que el personal també ha baixat molt, molt sensibilitzat a la playa. Venia molta idea, no s'acostava tant a la posta sanitària com solien vindre a demanar, sinó preguntaven o feien en més distàncies i no venien directament a l'utilització. I per el que és els banyistes en si pròpiament, la veritat, per sort, no he tingut que lamentar ningú tipus de desgràcia i ha anat la cosa molt, molt tranquil·la. Quant a la quantitat de gent, des de l'ho, pues, ha baixat moltíssim la quantitat de gent que ha vingut a la playa. Es acabes de nomenar, heu compartit aquest espai de la platja, de la zona de bany, amb els informadors que els ha portat l'Ajuntament de Gandia per a controlar el compliment de totes les normes, aconsellar als banyistes, veure que portaven la mascareta, respectaven la distància de seguretat, perquè la responsabilitat dels informadors era una i la de Creu Roja era una altra, però vosaltres també heu estat informant i aconsellant a la gent. Sí, nosaltres en mateix, més de les dades que tenim, 2.441 persones són les que han vingut a demanar-nos consell o a demanar-nos què és el que podien fer davant de la situació que està passant o com podien actuar. També hem atès aquesta quantitat de persones i sempre hem sigut en estreta col·laboració amb l'Ajuntament de Gandia, en els informadors i en la policia local, per supost. No podria ser d'altra manera, no podem estar dins d'una platja diferents estaments i cada un vagi pel seu costat. Anem a parlar ja dels serveis que ha prestat Creu Roja, perquè ja teniu dades, Toni, de juliol i agost, del tipus d'atencions, de serveis que heu prestat. Tens ja la estadística treta. Sí, durant el juliol i agost de l'any passat vam atendre entre 1.200 i 1.300 persones aproximadament, i enguany ens ha baixat aquestes atencions a 520 a 600 persones, ens ha baixat aproximadament a la meitat. Això, és que han tingut que canviar totes les normes, o sigui, per exemple, les cures, diguem, més normals, una picadora de medusa o el que siga, ja no les fem dins de la posta sanitària, sinó les fem a la part de fora perquè la gent no entrarà, per evitar contaminacions dins del que és l'espai sanitari, les fem fora en la posta i tots aquests detalls que han tingut que tindre en la gent. Per tant, han baixat molt les atencions, i sobretot l'atenció que més se nota és el bany adaptat. El bany adaptat perquè poguérem fer-lo, que nosaltres des de primera l'hem apostat i l'Ajuntament també ha apostat en que es fera des del primer moment d'aquestes persones que necessiten d'aquestes ferramentes especials per a poder-se banyar, pogueren utilitzar-les com no podíem acompanyar-la un socorrista nostre, perquè dins de l'aigua, evidentment, no poden portar mascareta, entonces no complien la norma de la distància de seguretat. El que fem era deixar-los la caïra amfíbia o les muletes, el que ho eren, als familiars d'esta persona, perquè foren les famílies d'esta persona, que són els que conviuen en ell normalment, pogueren baixar, pogueren banyar-lo. I nosaltres, quan tornàvem, el que s'encarregàvem era de desinfectar tot el material per a poder-lo deixar a la següent família. Ahí sí que s'ha notat una baixada d'usuaris molt gran. Jo no sé també, perquè sempre quan parlem de curots en estiu parlem d'alguns menors extraviats o picadures de meduses. Això no falla mai en tots els estius, o aquest estiu ha sigut més tranquil en aquest sentit? Sí, ha sigut més tranquil. Ara hi ha menys quantitat de banyistes, però menys quantitat d'atencions. La proporció ha baixat aproximadament a la meitat d'atencions. A més que ja tampoc tota la gent, a voltes també es feia un poquet de xema, picat una medusa, però m'aguanto i no vaig a ningú puesto. També, a voltes també es feia un poquet de repelús, o simplement preguntàvem què tinc que fer i ell mateix s'ho apanyava. Comentaves que tot l'equip de professionals i voluntaris de Creu Roja han hagut de formar-se per a estar treballant en seguretat, en condicions. No ha hagut cap problema en quant a contagis o positius en l'àmbit de la faena? No, jo tinc que... La veritat que estic molt orgullós i molt agraït de tot el personal que tenim treballant a la playa. Són 180 persones aproximadament les que tenim entre les playes, com has comentat antes, des de Miramar fins a Gandia. Sí. Que n'hi ha. És tot gent jove, tan criminalitzat que està últimament, com a que són els que porten els contagis. No han tingut ningú contagi, no han tingut ningú
una mala sorpresa de ninguna de ninguna d'aquestes persones. S'han comportat esplèndidament. Han tingut que, jo sé que han tingut que fer molts esforços per part d'ell. Ells es agrada molt eixir de sopar, fer aquestes festes que fan, han tingut que suspendre tot aquest tipus d'activitat i han sigut molt responsables a l'hora no d'estar en el bany treballant, perquè treballant sí que saben que són responsables i saben que és el que tenen que fer perfectament, sinó fora d'ahir per a després no tindre ningú contagi i no tindre ningú problema a l'hora de vindre a treballar. Parlant de les atencions, ese total de 2.441, entre juliol i agost, quin ha sigut el mes de més serveis prestats? El mes de juliol pareix que el que més han pujat, 1.352 en el mes de juliol i 1.089 en el mes d'agost. Atenció, perquè normalment sempre s'ha dit que el mes d'agost és el mes per excel·lència, però sembla que tal vegada la proporció en juliol hi havia més gent que en el mes d'agost. No sé si ho heu notat això des de Creu Roja. També pot ser que en agost ha hagut alguns dies més de mal horatge, entonces és menys gent que ha baixat a la platja i per tant han tingut menys atencions. Ja som els factors. Parlant de mal horatge, cada dia en Ràdio Gandia Ser, en la ràdio d'aquest grup mediàtic, de Grupo Ràdio Gandia, fem aquesta connexió amb alguns dels responsables de salvament i socorrisme de Creu Roja en Platja Nord de Gandia per a veure el color de la bandera. Ha sigut un estiu atípic en quant als colors de bandera o és un poc en la línia de la resta d'altres anys, en quant a l'estat de la mar? En quant a l'estat de la mar, jo en general l'ha vist més o menys el més igual. Estava repassant antes de parlar amb tu en la quantitat de banderes verdes, la quantitat de banderes roges, és molt semblant el que ha passat en guany l'any passat. I és molt d'agrair aquesta tasca que feu vosaltres de donar la bandera, perquè sí que m'ho ha dit, més m'ho diu molta gent també, que quan senten pel matí que n'hi ha bandera roja en la platja, doncs mira, aquest dia saben què dir-li, especialment als xiquets o a la gent més minuda, bueno, avui més d'anar a la platja, mos quedem a la piscina de l'apartament o mos anem a passejar per dins de Gandia. I això fa que també la gent baixi un poquet més conscienciat sabent què és el que va trobar-se en la platja. En preavís. Fins a quan es manté el servei de Creu Roja Gandia en la platja Nord? Pues en principi està el 15 d'octubre, ara tenim, en aquests moments, fins aquest cap de setmana, ja només queda oberta el que és la platja nord i platja Ouir, ja tot el tram està d'ací, i han tancat Rafalcaita i Venècia el cap de setmana, que suposa que sí que estan en el col·legi i tot això, i a partir de la setmana que tancarem a Ouir també es quedarà sol l'efectiu mínim, o sigui, en acabar setembre es quedarà l'efectiu mínim fins al 15 d'octubre. I això ja fins al pròxim any, que serà a partir de quan comença la campanya? La campanya està contactant l'Ajuntament des del 15 de març fins al 15 d'octubre. Bueno, crec que aquestes dades canvien respecte a les platges de més al sud de la comarca, no? Sí, més al sud de la comarca són els començar el 15 de juny i acabar 15 o 1 de juny també has començat últimament i acabar el 15 de setembre. Perfecte, molt bé. Bueno, jo voldria des d'ací, ja per acabar, fer aquest homenatge, tu ja ho has fet referència, que estàs satisfet amb tot l'equip, fer aquest homenatge a tot l'equip de Creu Roja Gandia, aquests voluntaris, aquests professionals que treballen de valent i allà estan pendents perquè les platges siguin un espai segur i que puguem anar tranquil·lament, i això sí, hem de respectar el color de la bandera i les indicacions que es fan els professionals. Un equip fantàstic. Sí, jo crec que sí, des d'Amadeo, que és la persona que està coordinant, o és que no la veiem mai a la platja, perquè la feina la té directament a l'oficina, més que altra cosa, que és la que s'encarrega de coordinar-los a tot, hasta la gent que està donant la formació, com Ivan, Belmonte, Gemma, César, en fi, tots els jefes, i després també tot el personal, que no sabia el nom de tanta gent que n'hi ha, però la veritat que estem molt, molt contents i molt orgullosos de la professionalitat en què s'ho han agarrat i de la manera en què s'ho ha agarrat, la professionalitat que s'ho ha agarrat tota la gent. Deies 6 anys com a president de Creu Roja Gandia, portes una legislatura i mitja, poden ser 4 legislatures, és a dir, 3 legislatures, 12 anys, parlem legislatura política entre cometes. Estàs en l'Equador de la presidència? Bueno, en aquesta última assemblea general que van tindre de Creu Roja es va tancar el plaç, perquè el plaç era limitat, es va tancar el plaç a 3 legislatures. Comptant que aquesta hagués fet la primera, i la meva idea seria acabar esta i que una altra persona poguera substituir-me i fer-se càrrec ja d'aquesta institució. Però tu estaràs sempre lligat a Creu Roja. Sí, evidentment, després com a voluntari tenim moltes tasques que fer. I a més, tu ets una persona que no només treballes a Creu Roja ací, en Gandia, sinó que també has fet has anat allí on s'ha requerit la teua ajuda, no?
També aporta molt, no?, com a persona. Sí, precisament esta setmana, el dia 8, va ser el dia del cooperant, i estàvem, pues, enviamos felicitacions des de tots els puestos a la gent que estem cooperant, inclús entre nosaltres, entre els cooperants. És una tasca que la veritat que m'agrada molt. Estic en la unitat d'emergències internacionals de Creu Roja, que a pesar de ser sol la unitat internacional d'emergències de Creu Roja, l'any passat, en la gana que va obre per aquestes dades aproximadament, vam tindre que eixir també a treballar a la part de Múrcia, a tirar una maneta als companys d'Almoradí en una planta potabilitzada de l'Àvia, a la part de la Camp, millor dit, perdona, en Almoradí, en la planta potabilitzada de l'Àvia, de les que utilitzem de la part internacional. Perfecte. Toni Martí, com a president de Creu Roja Candia, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres tots aquests resultats d'aquest gran treball que realitza tot l'equip de Creu Roja Candia i que acabe bé el que queda d'estiu i de servei. Gràcies. Vale, gràcies a vosaltres, i recalcar això, són 180 joves entre 18 anys i 20 i algo que està la majoria, i ahir han estat tots donant el callo sense tindre cap de problema. Un agraïment que faig. Gràcies, Toni. Gràcies. Nosaltres posem, ja veuen, important la tasca que realitza any rere any Creu Roja Gandia, en este cas, entitat que està ahí prestant aquest servei de socorrisme i atenció en les platges, en la de Gandia i en les de més al sud de la nostra comarca de la Safor. Creu Roja Gandia està la protagonista en este test de magazine. Gràcies per la seva atenció. Ja saben que disposen de la web telesafor.com, i tenen tota la programació, poden recuperar-la i tornar a veure tots els programes, però demà tornem amb més, a l'hora de sempre. Gràcies. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.